I el duet mallorquí Boicello se'n va de gira per Europa i Àsia. La soprano Carme Garí i el violoncel·lista Gabriel Fiol presentaran el seu projecte musical a Brussel·les i Luxemburg entre el 15 i el 17 de maig i a Hong Kong dia 8 de juny. En total seran 4 concerts. Interpretaran obres del repertori popular de Mallorca adaptades al seu estil, que podria definir-se com a òpera pop. Per emprendre aquest viatge sonor, Boicello té el suport de l'Institut d'Estudis Baleàrics.